El 16% de la població catalana està jubilada, una xifra que amb els anys podria augmentar pel creixent nombre de persones que es prejubilen abans dels 65. Per molts, la jubilació és la retirada absoluta del món laboral, però per d'altres no és així. Es pot continuar treballant, tot i estar retirat. Un veí de les Corts, també jubilat, ha engegat un projecte emprenedor que dona feina a professionals retirats, que continuen treballant, però d'una manera molt diferent. Ni petanca ni temps lliure. Des que es va jubilar, la rutina del Jordi és ben diferent. Després de passar 40 anys fent de comptable a la mateixa empresa, no podia deixar de treballar. És una necessitat que tens. Cada matí jo vaig a la piscina, m'estic 2 hores i de moment ja omplo un temps. Aquest és el físic, però en canvi necessites una mica també l'intel·lectual. I a l'intel·lectual necessites fer alguna cosa. S'agraeix aquesta experiència i aquesta tranquil·litat que et dona de dir, bueno, sabem que el Jordi ens ha dit que és aquest paper, doncs segur que no fallem i s'ha de presentar això. I tot gràcies al Miquel. A la pràctica no està jubilat perquè als 77 anys continua anant cada dia al despatx. Des d'aquí posa en contacte candidats interessats en treballar i entitats que busquen voluntaris especialitzats. Ho anomena un caçatalents. Molts d'aquests professionals, els últims anys de la seva vida, potser els han arraconat per lo que sigui, no? I es jubilen amb una mica de frustració de dir, home, jo encara soc útil i puc fer coses, no? I jo he vist que hi ha un potencial enorme de voluntariat que si no l'organitzem, si no ho muntem, es perd. Dels 50 currículums que ha rebut ja n'ha col·locat 25, com el del Víctor, psicòleg i enginyer prejubilat, que ara assessora els directius d'aquesta fundació, on també hi ha 8 voluntaris més. És una aportació realment molt valuosa perquè tenen moltes capacitats, és gent molt preparada que a més amb molts anys d'experiència, clar, això sumat, doncs, és que no té preu. Jo crec que ells hem donat més a mi que jo amb ells. Això produeix una certa recompensa emocional que va bé també per passar el trànsit aquest fins que decideixi no fer res de res i per una altra manera se'm manté viu, no? I em contacta amb el món. Ni als 60, ni als 65, ni als 70. Per a tots ells, la jubilació real, ara per ara, no té edat. Mentre el cos aguanti, aquí estic. Estic molt bé de salut per això, perquè no m'he jubilat mai.